Jo porto venint així 2 anys al Rebosta i la meva paradeta el que porta són verdures, hortalisses de temporada, recent collides totes de primera hora del matí. A mi el que m'aporta sobretot d'aquest mercat és que me dona opció a arribar a un públic estudiantat que a lo millor normalment no arribaria, entonces pues, per lo menos me dona un poc de visibilitat i a més pues, que vindre a un espai així com la UGI a fer un mercat pues, també és algo curiós i que també m'atrau personalment, vindre així a aquest espai a poder vendre, en comparació a un altre mercat de carrer o de la ciutat. Terrenae som una societat laboral que treballem per a buscar projectes agroecològics, mapejar Castelló i sobretot connectar tant a l'aliment de proximitat i a les persones que fan l'aliment com amb les consumidores, els consumidors finals. I som les organitzadores o les coordinadores d'aquest mercat i el que fem és facilitar aquest espai per a que tots puguem vindre ací a la universitat i puguem comprar de proximitat. És important que el Rebosta aposten per l'aliment de proximitat perquè, per un costat, facilita que la comunitat universitària pugui accedir a aliment que està produït en la mateixa zona, així en Castelló, i sobretot perquè és part de la nostra cultura i hem de preservar les nostres arrels. Al final estàs menjant tot allò que està creixent en el moment que el clima ho diu. Consumir de temporada, al final també és consumir el que te fa falta al teu cos en aquesta temporada. Perquè si estàs menjant tomàquets fora de temporada no és sol el peix de mal, sinó perquè potser te fa falta fer-te un bon putxer o un bon caldo en hivern i això te sentarà bé i amb les verdures que té te servirà molt bé pel fred. Apostar per una alimentació de proximitat també implica facilitar que l'entorn pugui tindre una sostenibilitat econòmica, que és molt important en tots aquests projectes que treballen diàriament per facilitar una alimentació saludable.